Bona vesprada. Anem a fer el sorteig entre els donants d'ahir de Sant Valentí, Sant Andreu Apòstol, vale? I donar les gràcies a tots els col·laboradors. Els alumnes, una representació dels alumnes, agarraran una ampoleta i direm el nom. Es ficarem en contacte amb la persona agraciada per a entregar-li el regal. Moltes gràcies. Vos esperem. Gràcies per vindre i vos esperem tots l'any que ve. És que heu vingut i és que també volíeu vindre i no heu pogut. Gràcies. A veure, vale, va. Vinga, anàs. Vale, va, anàs, agarra, no tens que remerejar. Anàs, remereja i sense mirar. Vale, agarra uno, cariño. Vale, va, uno. Dice el nom. María José. Pascual Briz. Vale, y es un detalle de Pallarró. El número 1, donación de Pallarró. Muy bien, Anás. Vale, vale, ahora anem a sortejar el detall del vestidor. El número 2. Paula Cerdá. ¿Vale? Vale. Muy bien. A ver, Pablo. Ricardo Antonio. Ricardo Antonio. Muy bien. El 3 es el detalle de la sala Jucalls. El 4, un detall de somriures. Oreto Martórez Aranda. Aranda, muy bien. El 5, un altre detall de Pallarró. Vinga, i què? María José Clemente Planas. Muy bien. El 6, un detall de la farmàcia Contel. Fernando Furió Más. ¡Tongo! Vale. El 7 es el stand número 3. Andrés González Serrano. Muy bien. Ángel González Serrano. Natetongo. Un altre tongo. El 8 es el regal de Milán. Sergi Aguado. Sergi Aguado. Muy bien. El 9 es un detall de la sala Jucalls. Carmina Pina. ¡Tongo! Muy bien. Vale, un altre xic. El 10, un detaller de Pallarró. Francesca Chornet. Muy bien. El 11, MPO. Venga, Nas, mueve muy bien. Vale, ven hecha. Sandra Serrano Ruiz. El 12, un altre detall de somriures. Santiago Liñana García. No, Gandia, perdó. Santiago Liñana Gandia. Els papás no escriuen bé, eh? Detall de l'Arlequí. María Luisa Crespo Hernández. Muy bien. Y el 13. Es un detall del stand número 3. Mira. Sonia, ¿qué? Sonia, ¿qué?
¿Y quién es? Gazquez. ¡Tongo! Madre mía, menos mal que esto legal. Estàvem en el 15, Pallarropa. Esther Coronado Ibáñez. Muy bien. El 16, Sala Jucais. Jordi Rocher Ferrer. Muy bien. El 17, Oncle Pérez. Mario Pla Certero. Maria Pla Cervera. Els papàs no escriuen bé, i les mamàs tampoc. El 18, Farmàcia Contel. Vicenta Vallès Carmona. Víctor Vallès Xisbert. Havien dit que era Farmàcia Contel, El 19, un altre detall de l'Arlequí. Francisco Herbás. Francisco Herbàs, molt bé. El 20, Pallarropa. María Ángel Chovet. Maria Àngel Chover, molt bé. El 21, ja en queden poquets. Druni. Vale, Anàs. Teresa Irene Porta. Teresa Irene Porta. Molt bé. Està mal, no? No, la tia. Cristó. El 22, Vision Audio. Sonia Riera. Sonia Riera. La mamá de Meredith. La mamá de Meredith. Muy bien. Y el último, y ahí para finalizar, Farmàcia Contel. Ana Mochi. Anna Machí. Molt bé. Molt bé. Bueno, doncs moltes gràcies a tots els participants com a donants i als col·laboradors. Es cridarem per telèfon i perquè passeu a replegar els detalls. Estem en el col·le de 9 a 1 i de 3 a 4 i mitja, de dilluns a dijous i divendres de 9 a 1. Moltes gràcies. Vale, va?